Suposo que deu ser diferent, evidentment, la feina d'un policia local a Barcelona que a Cardedeu, com això que dèiem, que el tema, encara que hagi crescut molt a Cardedeu, evidentment mai tindrà els problemes, o si més no, no tindrà tant problemes importants com els té Barcelona, no? Això suposo que també hi deu fer molt, perquè la gent de vegades pensa que la policia local és aquí igual a Cardedeu que a Barcelona, No, no? home, cada poble o cada ciutat té la seva problemàtica. Aviam, aquí Cardedeu és un poble, encara manté la identitat de poble, i quan et relaciones fent algun curs amb la gent de Barcelona, doncs t'adones que allà doncs, hi ha com una barrera, és molt fred. Tu ets el policia, l'altre és el ciutadà, ho ha fet bé, ho ha fet malament, tot i que també ara les policies grans, bueno, ja fa temps, també han creat les seves unitats de proximitat, no? Però jo crec que hi ha una barrera molt gran entre el ciutadà i el policia, perquè tothom fa més el seu paper i no s'integren tant un amb l'altre. Aquesta barrera és potser la que hi hauria entre el policia local i el Mosso d'Esquadra, també? Sí, perquè heu de pensar que els Mossos tenen un sector de 8, 9, 10 pobles i rarament, potser té un servei un dia a un poble i no hi torna fins al cap de 4 o 5 dies. Costa molt que, i a més ells que tenen concursos generals i van canviant de destí. Jo sempre he estat a Cardedeu i clar, és, fins i tot visc a Cardedeu i a vegades la gent em diu, és un problema. No, no és un problema, perquè la policia local arriba un moment que hi ha gent que necessita la policia local i hi ha altra gent que porta molt de temps que els coneixes de vista i no has tingut mai cap servei amb ells, però sempre acabes coneguent la Sí, gent. normalment cau més bé els policies locals que els Mossos Sí, d'Esquadra. ens ho diuen, sí. Oi? Hi ha bona sintonia, perquè sempre es parla de que hi ha sempre aquests mals entesos entre policia local i Mossos d'Esquadra. Això és un tòpic o no Suposo em puguis que... explicar? No, suposo que deu haver-hi de tot. Nosaltres, el nostre sistema de treball són uns quadrants rotatius que, a més, coincideixen amb els seus, amb la qual cosa nosaltres coincidim amb un escamot determinat i gairebé sempre coneixem les mateixes persones. El meu, en concret, hi tenim molt bona relació. De fet, és que ens necessitem uns als altres, vull dir, també ens convé portar-nos bé, però sí, en general hi ha bona relació. I tu has viscut el procés de desplegament dels Mossos d'Esquadra. Això també has Sí. vist la diferència, no? Suposo, perquè clar, en 15 anys ha canviat moltíssim. Sí, jo vaig començar a haver-hi Guàrdia Civil i ara tenim Mossos, sí. I això, el canvi de Guàrdia Civil a Mossos d'Esquadra? Bé, ha estat positiu, perquè també han sigut una mica més propers. Tenen un altre model i, bueno, crec que ha estat millor. I tornant al que parlàvem al principi de tot, del terme, quins creus que tu, segons el teu punt de vista de policia local, Sí. els problemes que ara mateix tenen a Cardedeu, a nivell d'incivisme, doncs, de seguretat, quins que diries els 3, 4 o 2 coses importants que s'han de millorar? Bé, aviam, l'augment de població i a més, Cardedeu té una peculiaritat, té al costat, al voltant, unes 8 o 9 urbanitzacions que eren abans segones residències, ara són primeres, més el que ha crescut Cardedeu, això ens comporta un problema de mobilitat. Molta gent ve a comprar a Cardedeu per no desplaçar-se fins a Granollers, més pròpiament els habitants de Cardedeu. Un, la mobilitat, l'incivisme. Avui en dia, doncs, molts dels joves, els valors els tenen una mica oblidats, o no sé per què, però bastant d'incivisme tenim. Uf, els grafitis, quan es diverteixen no se'ls acut altra cosa que va trencant coses, mobiliari urbà, és a dir, mobilitat, civisme, i aquests últims 2 o 3 anys també hem notat un tema amb seguretat. Sí, Han augmentat suposo... els furts, els robatoris a Cardedeu Ha amb el augmentat, tema de la sí, crisi? comparem de fa 10 anys enrere, ha augmentat, sí. Bé, i per acabar, una mica des de la teva experiència personal, Sí. què dius tu que és el que et va portar a fer-te policia? Sempre ho has tenir clar, de fer de policia local? No, O no. què és la xispa que et va fer encendre-la? Bueno, doncs mira, malauradament no va ser per vocació, vull dir, va ser atzar de la vida. Jo treballava a una empresa de logística, supervisor, i aleshores, doncs, bueno, era una empresa que feia la distribució a una gran marca, hi havia un contracte anual, un any doncs es va acabar i ens van dir teniu un any per buscar-vos feina o canviar el lloc de treball. Canviar el lloc de treball ens suposava una distància, un quilometratge, bueno, comences a donar veus a gent, aviam, ei, qui sap alguna cosa? Em va sorgir l'oportunitat d'opositar i aquí vaig entrar. No va ser vocació, tot i que amb posterioritat l'he trobat. Has trobat la Sí. vocació. I t'hi veus fent de policia local durant molt temps, Sí, no? durant molt temps. A més, a vegades em diuen, i per què no has canviat a una policia més gran? Dic, hagués canviat si hagués pogut ser temporal per especialitzar-me en alguna cosa, però tornant. M'agrada on sóc. Per tant, tindrem el caporal Pérez durant molt de temps Durant molt de voltant temps, per Cardedeu, sí, no? durant molt de Doncs moltes temps. gràcies per haver-nos acostat aquest testimoni més humà, aquesta cara més humana
de la policia local, que de vegades costa, tot s'ha de dir, perquè de vegades tant des de la policia com des dels ciutadans mateixos ens costa molt veure que darrere de la policia doncs, també hi ha persones i que és complicat, la feina vostra és complicada i que s'ha d'entendre des de vosaltres que ja feu la vostra feina i des de nosaltres no. És la part negativa, haver de recordar a la gent coses que ja sap, però clar, que malauradament les deia. I bueno, sota d'un policia, sota l'uniforme, sempre hi ha la persona i és el que primer hi ha, la persona. Doncs ens quedem amb aquesta frase, que darrere d'un policia hi ha una persona, tinguem-ho molt clar, i a partir d'ara doncs, intentarem actuar en conseqüència. Moltes molt gràcies bé. Per haver vingut aquesta nit i fins la propera. Vinga, bona nit. I a vostè, doncs, moltes gràcies un dia més per seguir-nos a l'entrevista d'actualitat. Tornem, com sempre, el dilluns que ve. Que passeu una bona nit.